Saludar, muy bien. Saludar a los conductores. Pues hoy nosotros vamos a hacer la línea 5, lo que MT llama la línea histórica. Este detrás, ¿vale? Esto y lo de MT. A ver las profesoras, ¿preparadas para la excursión? La otra preparadísima. Ya vas La ciudad. ¿Y por qué MT? Ahí, muy bien. Muy bien. Pues bueno. Eran unos caballeros que lo que hacían era defender a los cristianos, porque la muralla que protegía la ciudad era una muralla cristiana. Realmente es una casa en donde está la colección de toda la familia de artistas, de la familia de artistas Bellini. Lo que hacía era pensar. Eso es que llevó a construir esta casa. Pues el artista lo creó diciendo que para él esto era una cabeza llamada túnel. El artista dice que se llama cabeza llamada túnel. És una iniciativa superbona, jo penso que és molt necessària, perquè jo crec que una de les coses fonamentals que estem intentant promoure també des de l'IBAM és no solament la importància dels xiquets, no? de la infantesa per a que vinguin als museus i comencin a conèixer què és l'art modern i l'art contemporani, sinó el fet de que puguem vindre també d'una forma ràpida, en transport públic, que la ciutat siga també una eina de comunicació entre el museu i el que és la societat, no? Les escoles, i jo crec que en aquest sentit l'acord que vam arribar amb l'AMT complís totes aquestes coses perquè crec que ho fa d'una forma senzilla, clara i a més amb molt d'èxit. ¿No? Es muy importante la accesibilidad. ¿Y qué es esto de la accesibilidad? Que pueden acceder cualquier persona. Muy bien, que tiene acceso a todas las personas, porque como hemos dicho, MT que era un servicio público. Us ha agradat, no? Moltíssim, està molt bé. Aquesta activitat a mi em sembla prou important perquè combina dues coses que per un costat ensenya als xiquets el que és el servei de transport públic de la MT i com utilitzar-lo, què coses tenen que fer, com poden estar informats dels autobusos més importants, com per exemple anar a la platja o visites que poden fer per tota la ciutat. I per altre costat, perquè també hem tingut la sort de tindre a dos companys que ens han explicat la línia 5, que és la que ens dona una informació cultural dels monuments principals de la ciutat. ¡No fui!